En aquest vídeo veurem l'eglantiner, Rosa sempervirens. És una liana sarmentosa amb branques fines, verdes i flexibles, amb les branques florals de color verd rogenc. Pot arribar, enfilant-se per la vegetació, fins als 5 metres d'altura. Es troba en els llindars dels boscos, madolls, marges dels camins rurals i camps. Té agullons falciformes, però normalment en les branques florals no hi ha agullons. Les fulles tenen 5 folíols, sense pèls, glabres. De vegades, a la base de la inflorescència, tenen 3 folíols. Els folíols són ovals, allargats, d'uns 4 centímetres de llarg per 2 d'ample, amb una espina corbada a la part anterior i amb les vores en forma de dent de serra. Família de les rosàcies. Floreix al maig i juny. Les flors es presenten en corimbes de poca densitat. Poques vegades es presenten en solitari. La flor fa de 3 a 5 centímetres de diàmetre. Les flors són oloroses. Els pètals són de color blanc, sense acabar en punta i no dividits. Els sèpals, molt sovint sencers, poden presentar algun folíol. Els estams són de color groc. El fruit és esfèric o ovalat, de color vermell brillant. El fruit no té suc. Els seus noms: Rosa sempervirens, en català eglantiner, en anglès evergreen rose. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.